Després d'un mes de futbol, el Mundial encara a la recta final. Sergi, bona nit. Queden només 2 partits perquè ja s'acabi. Bona nit, Paula. Doncs sí, demà es juga la gran final, però avui es juga un partit que la realitat és que ningú el vol jugar mai. El Brasil i Holanda juguen aquesta nit el partit que definirà la tercera i la quarta plaça del Mundial. Un enfrontament que mai cap equip vol jugar perquè no deixa de ser un partit de perdedors. Tots dos conjunts hi tenen més a perdre que a guanyar, especialment el Brasil, que després d'encaixar l'humiliant derrota per 1-7 contra Alemanya no es pot permetre fer un nou ridícul. Per a l'Holanda de Van Gaal, acabar amb derrota tacaria el bon Mundial que han fet els europeus. El resultat final encara enfonsarà una mica més un dels dos equips. Deixem el Mundial i parlem del Barça perquè l'eufòria que ha provocat entre molts aficionats el fitxatge de Suárez podria venir acompanyada d'una nova polèmica. Extraoficialment, el club assegura que el fitxatge ha costat 81 milions d'euros, però la televisió britànica BBC insisteix que el Barça ha pagat 95 milions d'euros al Liverpool pel traspàs de l'uruguaià, que equivalen als 75 milions de lliures que marcava la seva clàusula de rescisió. Una xifra que, si s'oficialitza, convertiria Suárez en el jugador més car de la història del club blaugrana. El Barça encara ha de fer la presentació oficial del jugador. Serà llavors quan la directiva podrà explicar el cos real. Les 9:22 minuts, temps d'esports al Mundial no s'atura i aquesta nit debuta una de les seleccions favorites, Sergi, l'Argentina de Leo Messi. Bona nit, Paula. Doncs sí, és el torn del 10 del Barça i de Mascherano, que debuten a l'estadi de Maracanà. Tot preparat a l'emblemàtic estadi brasiler pel debut del conjunt argentí. L'albiceleste s'estrena aquesta mitjanit contra Bòsnia, una selecció que juga per primer cop un Mundial. Tot i que sigui el debut en aquest tipus de torneig, els bosnis tenen un conjunt fort i que donarà guerra a l'equip d'Alejandro Sabella. El tècnic argentí, però, compta amb un Leo Messi molt motivat de cara a aquest Mundial. L'astre argentí vol guanyar l'únic gran títol que li falta i més a nivell de seleccions, per així consagrar-se com un dels millors jugadors de la història, com Pelé o Maradona. Messi no estarà sol, compta amb un equip fet a mida, amb el blaugrana Mascherano. Reprenem l'actualitat esportiva amb una notícia d'última hora. Tornem al Camp Nou perquè Sergi el Tata fa uns minuts ja ha desvetllat quin serà el seu futur. Bona nit, Paula. Doncs sí, se sospitava des de feia setmanes, se sospitava extraoficialment que deixaria el club i ell mateix ho ha confirmat després del partit. El director esportiu Andoni Zubizarreta li ha agraït la dedicació durant tota la temporada. Comunicarles que de común acuerdo con el club hemos dejado de ser los entrenadores de Barcelona, expresarle que independientemente... Doncs igual que el Tata Martino, avui també Javier Aguirre ha dirigit l'últim partit des de la banqueta de l'Espanyol i la veritat és que no ha acabat gaire bé. L'equip ha perdut per 3-1 al Bernabéu, on cap dels dos equips es jugava res més que l'orgull. El més destacat, però, ha estat que Cristiano Ronaldo s'ha lesionat a l'escalfament i no ha jugat ni un sol minut. Aguirre s'acomiadava de l'Espanyol, però tothom... Les 9:20 minuts, el liderat de la Lliga tornarà a estar demà en joc, ja que juga el derbi madrileny i el Barça se'n vol beneficiar. Sergi, bona nit. Bona nit, Paula. Doncs sí, recordem que ara mateix el Madrid és líder amb 3 punts d'avantatge sobre el Barça i l'Atlètic de Madrid. Els blaugrana volen aprofitar que els dos conjunts de Madrid s'enfronten entre ells per retallar punts als blancs o agafar distància dels blanquivermells. Tot passa, però, perquè el Barça guanyi l'Almeria al Camp Nou. Després del mal partit contra la Reial Societat, els jugadors i els tècnics saben que només la victòria tornaria a portar tranquil·litat entre els aficionats. Una nova ensopegada complicaria molt més la Lliga. És per això que després d'una setmana d'autocrítica i anàlisi dels errors de Noeta, el vestidor s'ha conjurat per no tornar a repetir la imatge. Granollers ha tornat a ser l'epicentre de l'atletisme aquest diumenge amb la mitja marató. 12.000 persones han participat en una prova que se celebra des de fa gairebé 30 anys i que ha tingut la seva vessant solidària recaptant fons contra el càncer infantil. S'han recaptat més de 18.000 euros que serviran per investigar aquesta malaltia a l'Hospital Sant Joan de Déu. Anem a la neu i al gel, però no als Jocs Olímpics de Sochi, que acaben demà, sinó a Andorra, perquè Laia Sanz ha canviat la moto i el desert del Dakar per aquest cotxe i el gel de les G-Series. Tot i jugar ahir un partit amistós, el Barça entrena demà de nou i és que Sergi Luis Enrique sembla que no dona treva als seus jugadors. Bona nit, Paula. Doncs no, vol que agafin la millor forma ràpidament i, de fet, encara en falten molt tots els que van disputar el Mundial. Luis Enrique va treure un equip ple de jugadors del filial. De fet, va fer 2 alineacions diferents a la primera i a la segona part. Marc Bartra va exercir de capità i va aixecar el 50è trofeu Colombino, que tot i que fos un partit amistós, ja és el primer títol de l'era Luis Enrique. L'únic gol del partit va arribar després d'una bona jugada i un xut de Deulofeu que va aprofitar Joan Román. Poques conclusions es van poder treure del partit d'ahir, ja que els blaugrana només fa una setmana que entrenen. Això sí, van destacar per sobre de la resta 2 jugadors, el jove fitxatge del Barça B, Alan Halilovic, que va estar molt participatiu en bones accions, i l'extrem Gerard Deulofeu, que va demostrar que té molt a dir aquesta temporada. Queda una setmana perquè acabi aquesta edició del Tour de França i l'italià Vincenzo Nibali continua líder. La 15a etapa entre Talar i Nimes ha estat de 222 quilòmetres i s'ha decidit a l'esprint.
Hem arribat al final de l'informatiu i de la temporada. De fet, avui ens acomiadem amb imatges de l'equip que ha fet possible cada cap de setmana aquest programa. A partir de demà podran seguir informats de tot el que passi a les 9 en punt del vespre, com sempre, però en la versió d'estiu de 8 al dia. Nosaltres ens tornem a veure al setembre. Bona nit i molt bon estiu. Bé, ha estat un plaer compartir aquest espai amb tots vostès i sobretot amb els meus companys, als que els estic agraïts profundament. Bona nit, bon estiu i fins una altra. Remember